Bona nit, benvinguts a l'Esport, un dilluns més. Xavi Ballesteros, bona nit. Molt bona nit, Tuti. Quin patí en el partit d'ahir. Jo no em voldria equivocar, però cap al minut 5 encara el marcador del Guipúscoa anava a 0. Jo dic que això molt bé, agafàvem molts rebots. Va haver un moment que no. Vam anar cap avall, però després al final va arribar la victòria. Sí, jo crec que el patiment, Tuti, quan acaba en victòria, ens estem acostumant a Badalona que sigui així. Per tant, fa doble satisfacció i, a més, contra un rival directe, encara més. El partit va començar molt pendents d'Enc Norel. Veurem imatges del partit. Aquest jugador format al planter, MVP de la Lliga CB en l'últim mes. Però la penya va començar tan bé que va agafar, atenció, 17 punts de diferència al primer quart. Va començar a aparèixer gràcies a Akbelese, però continuava la penya a la transició d'aquí de Neno Dimitrijevic amb Jordan, també Waynes i Richard aportant, i el conjunt de Sant Sebastià que havia de fer accions tan complicades com aquesta, aquest bàsquet de Clark. El Joventut, però, va estar molt sòlid, tot i que el freca-freca en el marcador i la igualtat va ser la tònica predominant. En tot moment va anar per davant, anul·lant a Norel, que era un dels referents, i sobretot a Jordan Swing. Estem veient aquí el menys 11 de valoració que va fer. Va fer 0 punts quan tenia una mitjana de 13,8 i al final, quan les coses estaven més apretades, va aparèixer aquest home, Thomas Gielo, el polonès, que va assumir la responsabilitat, va estar a un nivell sensacional i, per tant, va donar-li l'empenta necessària. Aquí veiem la bona defensa sobre Norel, va acabar amb bons números, però no va fer un bon partit, aquelles coses que a vegades tenen els jugadors, i aquí la cistella, per mi, definitiva, que és la de Gielo, que podria haver estat amb falta personal. En la defensa final, un tap de Jerome Jordan va acabar de sentenciar un partit i una victòria que dona tranquil·litat davant l'aturada de la Lliga. Estamos muy contentos. Sabíamos desde el principio de semana que iba a ser un partido duro de un equipo que va a estar con nosotros al final de temporada, pues luchando en igualdad de victorias, podemos pensar. Y nada, lo hemos luchado, lo hemos preparado toda la semana. Hemos empezado demasiado bien igual, pero bueno, nos ha servido también para seguir con confianza, y lo bueno es que hemos estado jugando nuestro bàsquet tot el partit i al final pues, hemos conseguido la tercera. Hem sortit, hem demostrat com s'ha de jugar aquí a l'Olímpic, però després quan ells no han tingut pressió perquè ja es veien amb 17 punts a sota, han jugat més lliures i han aconseguit reduir diferències. L'equip s'ha mantingut dur, ha mantingut la distància en el marcador sempre i al final a l'últim quart hem donat un pas més per aconseguir la victòria. Creo que Vidal no le brillan mucho los puntos, pero sí como está haciendo jugar el equipo en defensa y en ataque. Y luego pues Thomas Gielo sigue dando pasos adelante y hoy estaba acertado en el tiro de 3, pero lo importante no es eso, sino que el equilibrio y las habilidades que va desarrollando en el campo nos ayudan mucho. Anem a veure els resultats. Gran Canària 99, Estudiantes 95, Divina Joventut 76, Guipúzcoa Bàsquet 67, Fuenlabrada 88, Zaragoza 82, Barça 79, València Bàsquet 74, Real Betis 63, Real Madrid 98, Burgos 76, Baskonia 100, Andorra 66, Unicaja Màlaga 60, Murcia 82, Bilbao Bàsquet 71, Obradoiro 75, Tenerife 64. Classificació. Real Madrid amb 8 victòries i una derrota. Barça, València Bàsquet, Obradoiro i Fuenlabrada amb 7 victòries i 2 derrotes. Amb 6 victòries i 3 derrotes, Gran Canària. Baskonia amb 5 victòries i 4 derrotes. Amb 4 victòries i 5 derrotes, Unicaja Màlaga, Andorra, Zaragoza, Múrcia i Tenerife. Estudiantes i Divina Joventut amb 3 victòries i 5 derrotes, Guipúzcoa Bàsquet i Bilbao Bàsquet amb 3 victòries i 6 derrotes, amb una victòria i 8 derrotes Burgos i amb cap victòria i 9 derrotes el Real Betis. Parlaves abans de Thomas Gielo, Xavi, un home que va arribar al seu topall de punts, igualar el seu topall, 21 punts. 21 punts, està en un moment de forma òptim. Jo crec que també està ajudant molt el fet que Kulvietis, el lituà, no està al nivell, no li estan sortint les coses. Gielo, de fet, aquí veiem imatges perquè l'estàvem seguint ja en la presentació, perquè
teníem la intuïció que faria un bon partit. Va fer 4 triples contra el Baskonia. Ahir va tornar a fer una exhibició, en moments importants, perquè no és el mateix, Tuti, quan el partit estàs guanyant de 17 que quan el partit està ajustat. Va assumir el lideratge, ho va fer molt bé, està consolidat ja en la posició de 4 en el 5 titular i, per tant, aquests 21 punts que continuen certificant que és un jugador jove però que està creixent en el joventut. I ara ens quedem sense 6 homes a la penya perquè han marxat ja a jugar amb les seves seleccions. El repassem, Xavi? Sí, Tuti, si et sembla, veurem si rebem la trucada aquest vespre perquè anem demà a entrenar tu i jo, perquè la penya ha tingut avui festa, però se'n van la meitat de la plantilla amb les seves seleccions. Això parla bé del treball que s'està fent i també parla malament de que no es podrà fer un treball durant la setmana d'entrenaments normal. Tindrà 3 dies de festa, al conjunt verd i negre, però ha marxat Gielo en Polònia, per tant, premi a la temporada que està fent. També Xavi López d'Arostegui i Vidal amb la selecció espanyola. També ha marxat Dimitrijevic amb Macedònia. Ha marxat, atenció, Gudul, que ho ha fet amb el Congo, i també Birgander, que és l'únic jugador sub-20 que ha fet el salt a la selecció absoluta de Suècia. Per tant, fins dilluns vinent, la penya que es queda amb la meitat de la plantilla. Parlem ara del planter perquè s'ha renovat a 3 homes, a Parra, Busquets i a Molins, i ahir a la mitja part a banda vam poder veure aquest mig miler de nens i nenes del bàsquet base. La força de la penya, l'essència d'aquest club és el bàsquet base. Ahir vam veure mig miler de joves en el parquet del Palau Olímpic, per tant, la salut de la penya està molt bé. I també està treballant molt bé el Jordi Martí, el director esportiu de la penya, que aquesta setmana ha tingut feina. Acaba de fer oficial avui mateix la renovació de 3 puntals del futur, Joel Parra fins al 2023, per tant, queda trajectòria, Pol Molins i Pep Busquets fins al 2021, i també ha ampliat el seu contracte el José Nogués, un jugador que ha tingut un any i mig farcit de lesions, amb molts problemes, i evidentment estem molt contents per ell perquè certifica la confiança pel planter i pels jugadors de la casa. El futur de la penya podríem dir que a curt termini està assegurat. Ara m'agradaria que ens expliquessis una iniciativa que ha engegat el club, ara ens ho explicaràs molt bé, que em sembla que és que un soci, no sé com encara, pugui estar amb 2 jugadors quan acaba el partit, allò signant-li fotografies, xerrant. El dia que guanyem molt bé, però el dia que vagin mal dades... Jo crec que la cosa és positiva perquè el que està intentant el club és fidelitzar el soci. Els socis, que aquí en veiem els primers escollits, és gratuït. La gent, els socis, els abonats de la penya, envien un correu, els entren en una llista i els primers van estar amb Ventura i amb Kulvietis. El següent partit continuaran els socis podent parlar amb els jugadors. Parlar, fer-se fotografies, signar. Aquí veiem les més petites, estem molt contents que també el bàsquet base no només estigui en el joventut, sinó també la graderia. Aquí veiem amb l'aficionat, el seu pare, que és un apassionat de la penya. Per tant, es va viure a la sala VIP i vam parlar amb ells perquè ens expliquessin l'experiència. Tot el que sigui apropar l'afició a nosaltres, els jugadors, crec que és bo pel club, que és una senya d'identitat i ojalà es puguin seguir fent i més si s'assegura una victòria, doncs tot és més maco i tot et queda molt millor. És una iniciativa molt bona perquè la cantera i altres persones puguin conèixer els jugadors del primer equip des del costat. Experiència molt xula, conèixer els jugadors tan a fons com hem fet ara, demanant-los fotografies, autògrafs. M'ha semblat molt bé això. És una iniciativa pionera en aquest sentit. Jo crec que els altres clubs no poden gaudir d'aquesta estona amb els jugadors i crec que això ens ajudarà també a que la gent s'animi més a venir a la penya i a fer-se soci. Doncs, Xavi, moltes gràcies. Ens veiem la setmana vinent, tot i que descansem durant 15 dies de ser bé. Sí, hi haurà descans aquesta aturada i, evidentment, nosaltres seguirem amb l'actualitat. Hem vist aquí els detalls d'aquesta aficionada petita girant-se perquè veiéssim les signatures de la samarreta. Gràcies, Xavi. Records de Ramon. Anem amb el Ramon Duran, amb el futbol.